Jo sóc força dolent fent manualitats. Un cop vaig voler pintar un tub de cartró de color vermell i tot i que em vaig escarrassar, al final em va quedar de color groc. De vegades penso que potser hauré de repetir vida per fer millor les coses. Nietzsche estaria content si jo repetís vida, doncs es confirmaria la seva teoria de l'etern retorn, o quelcom semblant, si més no. A mi, en el meu temps lliure, més que les manualitats, m'agrada seure al sofà amb un bon llibre i una cervesa fresca. L'altre dia, sense anar més lluny, feia tant de fred que vaig agafar una cervesa de la nevera i del contrast estava calenta. No us ho creieu? Doncs que li diguin al meu gos que se'n va beure 4 i va acabar ballant la conga de Jalisco, perquè estaven calentes. A mi, si em voleu veure fent manualitats, m'heu de donar un planell, com el dels mobles. I així no em perdo. O acabo trobant el tresor.